Bona tarda. Benvinguts. Això és impressionant, realment. Fa molta cosa des d'aquí, sap molt greu per la gent que està dreta. Abans de començar i abans dels agraïments fins i tot, que no me'n descuidi de me'n guard, m'han demanat, la Rosa Maria m'ha demanat que faci un avís previ i ho faig ara mateix per no descuidar-me'n. El tema és que no té a veure amb la xerrada d'avui, però sí amb el personatge. Divendres, demà passat, divendres 23, té lloc a la Universitat de Barcelona un acte d'homenatge a l'Hilari Reguer. Sabeu que Hilari Reguer, historiador, monjo de Montserrat, ha dedicat al Museu d'Història. A la Clàudia, no sé si li he de dir gràcies o no, m'ha enredat. Ella em va proposar això perquè, bé, la conec una mica. Jo li vaig dir, la família és gran, no pateixis, trobarem algú que la faci aquesta xerrada. Qualsevol dels meus cosins, qualsevol, evidentment, dels meus germans ho faran millor. No pateixis, jo me'n cuido. I va insistir una mica, no, vull que ho facis tu. Endavant. És una mica incòmode, és un compromís, és un protagonisme que em fa sentir una mica incòmode, però ja hi som, endavant. És una proposta a la qual costa molt dir que no, evidentment. Aviam, primera cosa, veig molta família i evidentment ja hi comptava i això està molt bé, però aquesta xerrada no està pensada per ells, no està pensada per la família, per vosaltres, perquè ja ho sabeu tot el que diré ho sabeu de memòria. Hem estat a moltes xerrades, hem llegit la figura de l'avi, la coneixem tots. Per tant, jo parlaré pel públic general, si és que es pot dir així, si és que existeix. Tampoc pels avis, que també en veig molts, els avis, historiadors, i no va per ells. La xerrada no és històrica, això la Clàudia m'ho va demanar expressament. No volem un historiador, tampoc la podria fer, no ho soc, evidentment. I per tant parlaré més de la figura humana, de la figura familiar. Sense oblidar també la seva trajectòria, que també en parlarem. Per tant, no serà un discurs històric, tampoc una anàlisi política, evidentment, ni aprofitaré per donar cap missatge ideològic, que tot això, res de tot això em correspon. I sí que faré, doncs serà parlar d'un home excepcional, d'una figura immensa, de qui era, de com era i del que va fer. El Quim Torra, que sabeu que no ha parlat molt també últimament, o vaja, des de fa uns quants anys, em sembla que va ser ell que va dir que potser la seva mort, la manera com es va produir la seva mort, el seu assassinat, ha tapat una mica la vida, la seva vida, la seva trajectòria. I és una pena també. Evidentment no oblidem la mort i com es va produir, però el que ens interessa recordar és la vida, la trajectòria i les idees. I això, de fet, és el que sobretot ens ha transmès la família, almenys parlo per mi. Jo no sé si els meus cosins, avui n'hi ha uns quants, hi estarien d'acord. Però jo intento recordar els primers records que tinc de la història de l'avi i em va arribar molt més, o molt abans, o de manera molt més intensa, la figura de l'home enamorat de la vida, enamorat de la seva família, de l'amant de la justícia, de l'home bondadós, generós, etc., més que no pas del polític, de la víctima, del màrtir, diguem. Aquesta família ens va transmetre als fills, als nets en aquest cas, la manera de ser de l'avi que intentaré explicar, i no, en canvi, evidentment, ni l'odi ni la rancúnia, res de tot això, aquesta família no és així. Durant la xerrada diré l'avi, perquè és la manera com em surt, natural de dir, no diré en Carrasco, que és el que s'acostuma a dir, i tampoc diré en Manuel, que per cert aprofito de dir-ho, quan anem a sentir sempre algú que parla de l'avi, parlen del Manuel, el Manuel aquí, el Manuel allà. A la família mai se li ha dit així, és l'avi Manel, i em sembla, em consta, vaja, el pare m'ha dit que l'àvia li deia Manel, també. I Manel es diuen tots els meus cosins, que n'hi ha uns quants, i s'ho deia el meu germà i s'ho diu el meu fill, que porten aquest nom en honor de l'avi, l'avi Manel. Quan sento Manuel, ja sé que és un nom perfectament català també, són dues formes bones, però ens sembla que no és l'avi Manel, no? Doncs som-hi, va, per què recordar la seva figura? És una pregunta potser tonta, no? En aquesta casa on som no cal recordar la importància de la memòria, de la memòria, que ens permet saber d'on venim, que ens defineix, que ens permet saber qui som, evidentment. Però cal fer, mira, faig una cita d'un llibre que he llegit últimament i com que tenia la xerrada al cap, quan llegeixes una cosa, doncs vas fer connexions, no? He llegit aquest llibre del Xavier Antic, segur que se n'ha parlat molt els últims mesos, la voluntat de comprendre, i ell diu, la memòria és important, ens defineix, etc., però cal recordar-ho tot, absolutament tot. Això és impossible, clar, seria impossible, perquè imagineu-vos, per recordar un dia sencer necessitaríem un dia sencer. És absurd, això esborraria el present i per tant el futur, ens quedaríem sense res. Entre els dos extrems absoluts, oblidar-ho tot i recordar-ho tot, hi ha l'entremig. Com sempre a la vida, que a vegades és dur,
s'ha de triar. L'entremitja és la tria, que en definitiva és la cultura també. I què s'ha de fer? Doncs la selecció del que és memorable i el que ens defineix. Aquest és el cas, evidentment, de l'avi Manel. I el volem recordar, com deia abans, perquè ens ensenya la seva figura i no perquè el matéssim, que tampoc ho oblidem, i potser sí que, com diu l'Hileri Reguer, la seva mort, tal com es va produir, és un digne coronament d'una vida extraordinària, però l'exemple i les idees és el que volem recordar. Som-hi doncs. Qui va ser Manel Carrasco i Formiguera? Qui va ser? El primer que n'hem de dir és que va ser un mestís, una persona mestissa, que és una cosa molt típica d'aquest país, és a dir, fill d'un immigrant i d'una autòctona. Per tant, amb un cognom de fora de Catalunya, això és molt freqüent, i molt freqüent per ser en personatges molt importants pel país. L'avi, de l'avi, venia de Villena, o era de Villena, que és una localitat del País Valencià, a la punta, tocant cap a Elx, però és de zona de parla castellana, té una influència de Múrcia. Per tant, era una família castellana. El seu avi era farmacèutic i va tenir 5 fills. Es va quedar viudo i es va tornar a casar. I aquesta segona dona va tenir una relació terrible amb els seus 5 fills. Els pagava, els renyava, hi havia un ambient familiar molt enrabit. I ara podeu dir, no és un detall petit aquest, explicar com es portava l'àvia del meu avi amb els seus fills o la madrastra, doncs té importància, perquè esclar, imagineu-vos que aquest rebesavi meu no s'hagués quedat vidu. O imagineu-vos que la segona dona, la madrastra, hagués estat més agradable, no hagués estat tan consagrada, diguem. Potser en aquell moment no seríem aquí, potser els 5 fills no haurien marxat de casa, que és el que van fer quan van poder. A mesura que es van fer grans, a mesura que van tenir possibilitats, aquells 5 fills van anar desfilant i es van instal·lar tots 5 de Barcelona. Potser, repeteixo, si no hagués passat tot això, avui no seríem aquí i avui no aniríem a Barça, sinó al Múrcia, al Leganés o al Real. Bé, aquests 5 fills que van marxar escopetejats d'aquella casa, ens interessa el segon, de nom Rosendo. Aquest segon fill va venir recomanat per son pare, que era farmacèutic, que he dit, a un col·lega de Barcelona, també farmacèutic, i que tenia una farmàcia al carrer Ferran. Aquest farmacèutic, us sonarà el nom, es deia Gaspar Formiguera. Els Formiguera venen de la Segarra, de Florejacs, on tenien la casa pairal. Però en tot cas, el Gaspar Formiguera aquest va acabar comprant una farmàcia al carrer Ferran, on va arribar el Rosendo i on s'hi va trobar tan bé que es va acabar casant amb la filla de l'amo, la Carme. Però la Carme Formiguera no seria la mare de l'avi, perquè no podia tenir fills. No podia tenir fills, va caure malalta molt aviat i va morir també. El Rosendo, després, se'n va tornar a Villena, però al cap de poc s'enyorava de Barcelona, s'enyorava de les Formiguera i va tornar i es va casar amb la germana petita de la seva difunta esposa, la Magdalena Formiguera. Aquesta sí, la Magdalena Formiguera, la germana petita, va tenir 3 fills, el Lluís, el Manel i el Rosendo. Aquí els teniu. El Manel és el de l'esquerra, el Lluís és el del mig i el Rosend els tirabuixons rossos. Però el pare d'aquestes criatures, el Rosendo, que venia de Villena, va morir molt aviat, quan l'avi encara no tenia 2 anys. I quan el Rosend, de fet, encara no havia ni nascut. Per tant, quan van fer aquesta foto, el seu pare ja no hi era. Per cobrir aquest buit, es va instal·lar en aquella casa l'Emili Formiguera, germà de la mare. Aquest germà era un home d'una gran cultura, molt catalanista, i va ser molt important per aquesta família, tot i que, continuant les desgràcies, també va morir molt aviat. Aquest senyor, que com dic era molt cultivat i agradava l'òpera, tenia afició al Liceu, i precisament era al Liceu l'any 1893, quan un anarquista va tirar una bomba des del segon pis al tercer pis, van morir, no sé si unes 20 persones, una d'elles l'Emili Formiguera. L'avi tenia 3 anys, per tant, no podia haver-lo influït gaire, potser, aquest oncle. Però resulta que aquesta oncle, que com dic era molt culte, havia portat la seva biblioteca a la casa familiar. I va influir també en la catalanització, diguem-ho així, de la família, perquè fins que no va arribar ell, a la família es parlava castellà. El Rosendo, recordeu, venia de Villena, parlava castellà. Quan s'hi va estar amb l'Emili, la seva germana, lògicament parlava en català, però més important encara va ser la biblioteca aquesta que va portar, una col·lecció dels volums dels Jocs Florals, una de la Renaixença, i aquesta biblioteca va ser el que va
ajudar el Manel Carrasco, l'avi, a crear aquell sentiment catalanista de preocupació política, aquest amor pel país. La mare dels germans Carrasco, aquesta que en poc temps havia perdut primer la germana, després el marit i després el germà, esclar, estava desfeta, amb 3 nens molt petits. I va ser molt important per ella el suport espiritual d'un jesuïta, el pare Governa, que va contribuir decisivament a fer regnar en aquella casa un ambient, un clima de religiositat profunda. Això també va influir segur en la fe profunda, com sabeu, de l'avi. Continuem. L'avi aquí el tenim d'estudiant. Va estudiar els jesuïtes de Casp, amb certes dificultats econòmiques perquè la família a aquelles alçades s'havia arruïnat, però va tenir una beca dels jesuïtes, als quals sempre va estar molt agraït, com sabeu, i com ja veurem. Després va estudiar Dret a la Universitat de Barcelona, amb unes notes molt brillants, i es va llicenciar amb 2 doctorats en Dret i Filosofia, el 1912. Sobre això de les notes, una anècdota. Aprofito per explicar una anècdota que sempre li sento explicar al pare, que molts ja sabeu, però d'altres no. Ara que parlem d'això de la llicenciatura en Dret, el pare, al cap d'un temps, també es va examinar en Dret, va fer Dret i es va examinar de Dret romà amb un catedràtic, l'Eusebio Díaz, que ja havia tingut l'avi d'alumne. Quan començava la seva carrera va tenir l'avi i quan l'acabava va tenir primer el pare i després el Josep també, el Josep Carrasco, el meu oncle. El pare en aquell moment treballava, perquè quan van tornar de l'exili doncs no tenien diners i tots els germans, almenys els majors d'edat, es van posar a treballar. I no podia anar a classe, no hi anava. I bé, la veritat és que va fer un examen justet, diguem que justet. I el catedràtic el va avisar. Molt estranyat perquè, a més, l'any anterior havia tret matrícula d'honor. El catedràtic el crida i li diu: un hijo de Manuel Carrasco Formiguera tiene que saber más derecho romano del que usted sabe. Estudie, vuelva en septiembre y lo aprobaré. Aquest senyor, per cert, s'ha de dir que no era de la corda de l'avi. Aquest senyor va ser rector de la universitat durant la dictadura de Primo. Ideològicament eren contraris, però el respectava. Aquesta anècdota és una de les que explica el pare, i n'explica diverses, per justificar. Ell sempre diu que l'avi no els ha deixat mai sols, que l'avi els ha acompanyat, que l'avi els ha ajudat. I diu, gràcies a l'avi, en aquest cas, vaig aprendre dret romà. Potser, si no, m'hauria forat un 5 i tira aquell va. No expliquen d'altres, si tenim temps ho farem. Aquí tenim l'avi i l'àvia. L'avi va conèixer l'àvia, Pilar Ansamà, a Sant Feliu de Codines. Ella tenia 17 anys, tocava molt bé el piano i l'avi s'hi va costar, amb ganes de fer-se graciós i d'interessant. Però es veu que no tenia gaire traça. Expliquen als fills que, tot i que era de la broma, i li agradava, era bromista, però no sabia explicar acudits, no era gaire graciós. La primera impressió de l'àvia no va ser bona. Però al cap d'un temps la cosa devia anar millor i es van casar, el 1915, van tenir 8 fills, com hem dit. Aquí tenim els 3 germans Formiguera, Carrasco Formiguera, amb les seves dones. Els avis són els del mig, l'àvia és la més guapa, sens dubte, l'avi també. Els germans, un comentari ràpid dels 2 germans, Lluís i Rossèn, el gran i el petit, recordem que el Manel era el del mig, van ser metges tots 2. El primer, Lluís, que és el de l'esquerra, oi? No va tenir fills. Aquest no va tenir fills i va ser tot un personatge. A la família s'expliquen moltes anècdotes de l'oncle Lluís, perquè era extremadament seriós, anava sempre de rigorós negre, diguem, tenia un posat molt sever, però en canvi tenia un sentit de l'humor molt espectacular, que xocava en aquest aspecte. Se n'expliquen de molt bones, si tenim temps n'explicarem alguna, però és que la Clàudia em controla el temps. L'oncle Lluís va morir el 63, jo no el recordo, era molt petit i la veritat és que no el recordo, però sí que recordo l'oncle Rossèn, el petit, que també va ser metge i molt cèlebre, per cert. El Rossèn es va haver d'exiliar a Mèxic, va viure molts anys a Mèxic, va tornar el 1960 i no va morir fins al 90, em sembla. O sigui que en tenim un molt bon record, jo tenia 30 anys l'any 90, en tenim un molt bon record, i jo recordo, per exemple, més vegades, però recordo presidir, diguem, un d'aquells dies de Nadal de quan ens juntàvem tota la família Carrasco, que eren molts. Jo recordo dirigint amb emoció els cants. La família Carrasco és una família que canta, i per Nadal canta molt. I tenim una foto, em sembla, de l'oncle Rossell dirigint, que és molt emocionant, està molt bé. En tenim un bon record. I també de la seva dona, la segona, que és la que vam conèixer, Núria Pissunyer, que era
gran dama, jo tinc molt bon record. Aquesta és la família que van tenir l'avi i l'àvia Pilar. Aquí falta la Rosa Maria, que encara no havia nascut, que va venir una mica més tard. En algun moment, i potser és ara, hauríem de fer també un homenatge a l'àvia Pilar, sens dubte. Avui parlem de l'avi i és el que ens ha portat aquí, però l'àvia, que també la vam conèixer tots, l'àvia va morir al 88, la vam conèixer tots, i era una dona impressionant, d'una fortalesa impressionant. No podia ser d'altra manera amb tot el que va viure, esclar. Tot i que era petita, més aviat petita, l'avi li deia la menuda, no? La deia menuda. Sempre va encoratjar a l'avi en tots els moments més durs i el va animar a no afluixar. I he sentit explicar, no sé si és així, que una vegada que van detenir l'avi, recordem que l'avi és el polític català amb rècord de condemnes, d'empresonaments i de jutjats de consells de guerra. Una vegada que el van anar a buscar a casa i que se l'enduien per l'escala emmanillat, l'àvia, en lloc de lamentar-se o de plorar, va sortir a l'escala cridant: «Manel, no afluixis! Visca Catalunya lliure!» Això l'àvia, que es quedava amb els que tingués en aquell moment 6, 7, 8 fills petits i ell no se li enduia molt. Doncs recordem aquesta àvia que a més va tornar a Catalunya l'any 40 sent la vídua de qui era, amb 8 fills, sense diners, sense casa, i va tirar endavant aquesta família. S'ha d'imaginar què devia ser l'any 40, sent la família que eren, tornar a Catalunya. Mira, la Rosa Maria va fent que sí, i explico una anècdota que he llegit que m'ha fet molta gràcia. La Rosa Maria, al cap d'un temps més gran, es va voler treure el passaport. Per treure's el passaport, fins no fa gaire, a mi també m'havia passat, et demanaven el certificat de penals. La Rosa Maria no li van donar perquè havia estat a la presó. Tenia 7 mesos. Això és un detall. La Rosa Maria amb 7 mesos va estar a la presó i no es va poder treure el passaport. Bé, imagineu-vos per una família Carrasco, Formiguera, fills de dona a l'any 40 a Barcelona, sense diners com havia de ser. Doncs l'àvia ho va fer. Molt bé, tenim doncs, seguint l'avi d'on ve, més o menys, el seu origen, i hem vist, encara que molt ràpid, els 3 pilars fonamentals del que va ser la seva vida, el que justifiquen la seva vida, que són la família, evidentment, en primer lloc, l'amor al país, o a la pàtria, i la fe, les dues coses. Però com era l'avi? Com era l'avi exactament? Llegeixo primer una descripció física que he trobat del Miquel Coll i l'entorn. Sabeu que l'entorn van ser amics, van ser companys de partit. I diu: Manel Carrasco i Formiguera era un home alt i sapat, de mans grans i cap poderós, de trets regulars i veronívols, cabells negres brillants, i rotllats pentinats cap enrere, la boca lleugerament prominent, els ulls clars que contrastaven amb la foscor de la pell, conseqüència de la vida a l'aire lliure a la qual l'induïen les seves afeccions esportives. Efectivament, a les fotos de conjunt, si voleu buscar l'avi, busqueu sempre el negre. L'avi, depèn de l'època, però hi ha moltes fotos de l'estiu, ho veus, a sota diu, el juliol de tal, l'avi negre, sempre. L'heu de buscar amb un extrem. El dia que vaig estar al despatx del Toni Martí, que em va deixar fotos, gràcies, em deia això. Sempre busca a l'extrem. És veritat, rarament surt al mig, l'avi. I negre, amb el seu llacet. Aquesta era la descripció física, però i com era l'avi? Quina manera de ser tenia? Hi ha dues realitats que contrasten, de fet, perquè com a polític i com a home públic era una persona, sens dubte, de caràcter molt fort, era una persona molt ferma, ferrenya, fins i tot abrandat, arreuixat, amb molt de temperament. En canvi, en l'àmbit privat ens apareix la versió sensible, apassionada per la família, per la vida, per tot el que li agradava, molt humà, carinyós, romàntic fins i tot. Xoquen una mica, les dues imatges. L'Hilari Reguer, en el seu llibre, que segur que coneixeu, però que jo recomano que rellegiu, perquè ara vaig és impressionant tot, explica que amb ell va impressionar molt la manera com els fills parlaven del seu pare. Diu, clar, ja esperava, evidentment, que en tinguessin un alt concepte i més magnificat pel final que va tenir. Però va sorprendre que no parlessin, el que deia al principi, tant de la figura política o del drama de la família, que el drama el va viure tota la família, evidentment, sinó que quan s'emocionaven els fills, quan els brillaven els ulls dels fills, era quan parlaven del pare, de l'espòs, de la vida familiar. Hi ha moltes vivències, moltes anècdotes que ens han arribat i que expliquen com era l'avi. N'explico algunes. Surten els llibres aquest, per això deia al principi que tots ho coneixeu.
Una cosa que diuen sovint, i jo recordo també de les ties grans sobretot, que deien l'avi era com un nen, a casa era com un nen. Primer, estava bojament enamorat de l'àvia i no li feia res expressar-ho davant dels altres, sense vergonya, li agafava la mà, li deia coses tendres, feia pallassades, era romàntic, li dedicava poesies, era molt expressiu. Una anècdota concreta que explica l'Hilari Reguer, el 15è aniversari del casament, fan 15 anys de casament, i comencen a arribar a casa rams de roses sense targeta, n'arriba un, al cap de mitja hora n'arriba un altre, al cap de mitja hora n'arriba un altre, al tercer els fills ja comencen a pensar què passa, esperem que en vindrà un altre, comencen a comptar 5, 6, 7, 8, 9, 10, fins on durarà això? Doncs evidentment el 15è que el portava l'avi i que era un ram de núvia. Aquesta és la imatge de l'avi que ens ha transmès. L'avi i els fills. Això sempre ho explica el pare. L'àvia era més estricta, era la més dura, era la seriosa de casa, i l'avi era el més còmplice i el més... El que recordien quan feien alguna malifeta. Sabien que si acudien a l'avi rebien més comprensió i ajuda, diguem. Hi ha l'anècdota famosa, l'explico, del llum de 6 braços. Fa 2 dies el recordàvem a casa, d'aquest llum el té el meu germà a casa seva. Tenia un llum de 6 braços i jugant a pilota a casa, em sembla que va ser el pare, amb un cop de pilota va trencar un braç d'aquest llum. En aquell moment no hi havia a casa ni el pare ni la mare. Què farem ara? Primera reacció, trucar al pare. Trucar al pare immediatament, que ens ajudarà. El pare corrents cap a casa, allà què fem? S'ha trencat un braç del llum, van anar a les botigues del barri a buscar-ne una o un recanvi, no el trobaven i al final algú els va recomanar sota que acabeu de treure el braç trencat, repartiu els 5 que queden i faci que t'he vist. Aquí el problema no era si el llum s'havia trencat, el problema era que era l'àvia, a la mare, no? Bé, així ho van fer i l'àvia no ho va saber fins anys i anys després, i que allà no va passar res. L'avi, per tant, com a còmplice i com a... Aquí es recorda. També sempre expliquen, això ho hem sentit moltes vegades, que tenia un gran amor per la llibertat. L'avi, per exemple, odiava els uniformes, tot i que li agradava molt l'excursionisme, després veurem, no va voler mai que els seus fills fossin minyons, no li agradava la cosa militar ni d'uniformes. Tenia un sentit de la llibertat físic, no podia suportar, per exemple, veure un ocell engaviat, era contrari a tenir ocells a casa. Quan en van tenir, perquè els nens ja sabem com són, insistir, ell no era partidari, però quan en van tenir un canari, primera, ell va proposar batejar-lo amb el nom de captiu. Com li direm? Captiu! Estava enfadat. I quan arribava a casa obria la gàbia i deixava que l'ocell volés per casa. Igualment ho fèiem un peix que tenien en una peixera. Quan arribava a casa omplia la banyera i el peix a la peixera. El resultat, una vegada, va passar el que ja podeu suposar, és que el peix se'n va anar pel forat amb la desesperació de tots. Però no podia sofrir-ho, com no podia sofrir, a casa havien tingut gossos, moltes vegades, molts anys diferents, no els podia veure lligats, no hi havia manera. Segur que això influeix la seva experiència que ja havia tingut d'empresonaments, esclar. A mi m'agrada molt quan expliquen, a la llibre de l'Hilari també en parla, les filles, sobretot la Mercè, hi ha molts testimonis de la Mercè, que explica la manera molt especial que tenia de tractar els fills. Sentia un amor immens per tots ells, això és natural, els coneixia molt bé, sabia com s'havia de dirigir a cada un i quines coses els havia de dir. Tenia molta paciència, s'ho deixava fer tot, mai el molestaven. En aquella època, a mi em sembla que la figura paterna estava una mica lluny dels fills, diguem, no? Els fills se'n cuidava la mare i les mainaderes si n'hi havia. No era el cas de l'avi, que arribava a casa i tots els fills se li tiraven literalment a sobre, li estiraven la cama, li estiraven el braç. Una cosa que feia sovint i que el pare també ens havia fet és que s'amagava coses, caramels o monedes per les butxaques, per les sabates, per la camisa, i els nens els havien de buscar. Això el pare també ens ho feia. És a dir, no perdia mai la paciència, li encantava estar envoltat d'ells. La Mercè, per exemple, explica, era molt comprensiu i sabia manar demanant. No li calia dir el que volia, no havia d'imposar mai la seva voluntat, perquè sabíem el que calia fer i ho fèiem de gust. Tenia una autoritat irrevocable, era impossible no obeir-lo, ho feies content, convençut que és el que calia fer. Això també em recorda una frase que m'ha dit molts cops el pare i que ell diu que el seu pare li deia. Una frase d'aquestes per emmarcar, que diu: no hi ha mostra de llibertat més gran que decidir lliurement
fer el que s'ha de fer. Lliurement decideixo el que s'ha de fer. I jo això ho faig contínuament, això. És a dir, jo decideixo gairebé sempre fer el que em toca fer. Però penso, ho decideixo lliurement, O sigui que jo faig el que em dóna la gana, literalment. Això és l'herència de l'avi. Continua la Mercè, diu, si t'havia de cridar l'atenció, l'avi ho feia tan suaument que t'avergonyies d'haver-lo decebut. No li calia castigar. Deia, no puc imaginar un càstig més gran que sentir que el pare estava descontent amb mi. Una última anècdota dels fills que m'agrada molt de la Maria. La Maria, que és la filla gran, tenia por a la nit i bé, en aquell moment que explica això devien viure en un pis de l'Eixample d'aquests llargs, grans, amb un passadís molt llarg. La Maria tenia por. I l'avi, per ajudar-lo, què va fer? Què feia? Es lligava un cordill al peu, aquest cordill travessava tot el pis, pel passadís, i li deia a la Maria, si tens por, tu estira, que jo vindré. I així ho van fer unes quantes vegades. La Maria estirava, l'avi es llevava, travessava el pis i de la mà anaven habitació per habitació per veure que no hi havia ningú. No ho fan gaires pares, això. Jo no ho he fet. També tenen els fills un gran record, no cal dir, de la vivència de la fe cristiana de l'avi. El que a mi em crida l'atenció, el que expliquen, és que la devoció de l'avi era molt viscuda. O sigui, la seva fe no tenia res a veure amb la por, amb els tabús, amb el càstig, amb el pecat. Les pregàries eren molt viscudes, feien uns pessebres immensos, cantaven per Nadal i l'avi els explicava el naixement de Jesús i el que significava aquesta manera, aquesta fe. Els fills expliquen que la fe els ha vingut sobretot de l'avi, no de ningú més, del seu pare. Ell era feliç fent feliços els altres, això està claríssim. I els de casa, per descomptat, però també els de fora. Amb els nens, per exemple, tenia una gran debilitat. Expliquen, per exemple, que a Sant Feliu de Codines, que és un dels llocs on anaven de vacances, un dia es va proposar fer feliços tots els nens del poble. Es va presentar al carrer amb una geladora de venedor ambulant, una màquina de venedor ambulant de fer gelats. I va començar a repartir gelats a tothom, gratuïtament, i anava cridant als nens, veniu, preneu gelats, aviseu als altres que vinguin tots. Aquells nens, aquella època, això devia ser l'any 30, per exemple, doncs imagineu-vos. I després els passava pel·lícules de cine, a tot que tenien una entrada gran a la casa, tots els nens del poble anaven a veure allà al cine. Igualment a Sant Pol, ara parlaré de Sant Pol, que és molt important per aquesta família, ell tenia una afició que era fer volar un estel. Per cert, jo no sé si estic... Això, sí, ja vaig bé. Sant Pol. Aquesta és la casa de Sant Pol on els avis passaven l'estiu. I la gent de Sant Pol sabia que l'avi arribat precisament perquè quan arribava hissava la bandera. Hissava la bandera catalana. Això volia dir que l'avi havia arribat a Sant Pol. És com la reina i el palau de Buckingham, no? Una estampa típica d'aquella època era veure l'avi envoltat de tots de la canalla de Sant Pol fent volar l'estel. Quan el veien sortir de casa amb l'estel, tots els nens hi corrien. I per què això? Doncs perquè ell havia inventat un sistema, havia inventat un artilugi que s'enfilava pel cordill de l'estel i quan era dalt deixava anar carmels i joguines petites. Imagineu-vos la canalla, tots corrents, allà en què queia. Per cert, que expliquen que el dia que els Costa, que eren uns senyors, molts senyors de Sant Pol, van anar a demanar la mà de la Maria, de la filla gran, van anunciar, com es feia en aquella època, la visita, i l'àvia patia. Vindran aquesta tarda i a la tarda el Manel se'n va fer volar l'estel. El Manel, fes el favor que venen els senyors Costa. Fes el favor que avui venen els senyors Costa. Sí, evidentment van arribar els senyors Costa i l'avi estava fent volar l'estel. Bé, Sant Pol, dic, Sant Pol és el lloc d'estiueig que va triar l'àvia a partir de l'any 20. I va ser, i és encara molt important per a aquesta família. La vinculació amb el poble i amb la gent del poble és molt forta. Hi ha uns quants cosins que fins i tot s'hi han instal·lat i viuen tot l'any. Em sembla que dels 8 germans, 6, em sembla, si no és igual, la majoria van trobar la parella a Sant Pol. Això ha passat també en molts casos amb els nets. Això fa que la vinculació nostra sigui més gran encara, perquè en molts casos ens ve de les dues bandes, no? Fa 2 dies, al cap de setmana, el pare m'explicava que un senyor de Sant Pol, un pescador d'aquells de tota la vida gran, li deia a Sant Pol hi ha 4 menes de gent, de persones. Diu, hi ha els sampolencs, els estiuejants, els domingueros i la família Carrasco. Això és així. Allà, a Ventura, doncs en aquell moment, imagineu-vos, a la família s'expliquen moltes anècdotes d'aquesta singladura. A mi em crida més l'atenció és que es van portar unes fitxes que tenia per aprendre anglès. Jo devia pensar, això em donarà hores? Déu me'n guarda perdre tot el dia aquí. I va estar estudiant anglès durant el camí.
Bueno, l'afició al patir, i a navegant patir, ja us dic que ha tingut un gran seguiment a la família. Sense anar més lluny, la setmana passada, permeteu-me l'anècdota, la setmana passada vam fer una travessa Sant Pol-Pineda, aquí hi ha patinaires de Pineda també que hi van participar, ho fem cada any pels vols de l'11 de setembre. I quan vam arribar a Pineda no estava gens previst això, no ens ho havíem proposat. Quan vam arribar vam dir, ostres, som 6 cosins, eren 6 nets de l'avi que hi havien participat. Hi havia el Mangols, hi havia el Martí, hi havia la Viviana Carrasco, hi havia l'Ignasi Costa, hi havia jo mateix. 6 dels nets, navegant en patí. Per tot això que explico de Sant Pol i del patí, per força m'ha d'emocionar un fragment de carta que us llegiré. Ja sabeu que hi ha un llibre de les cartes que va escriure l'avi des de Burgos, des de la presó, i n'hi ha una, en tot el llibre només n'hi ha una que va dirigir als fills, precisament el 25 de juliol, que és el dia de Sant Jaume, patró de Sant Pol, i l'avi diu, ho llegeixo en castellà perquè així eren les cartes, evidentment, perquè els obligaven a fer-ho, i així s'han publicat, i també perquè, bueno, com que hi ha alguna catalanada, també fa gràcia veure com ho va escriure l'avi. Diu, en estos días tan hermosos del verano, me acuerdo a cada momento de las delicias de San Pol. ¿Quién pudiera amarrar con el martí y dar cuenta de los caracoles y el porrón, y navegar con el patín, y tirar del arte del señor Sixto y comerse aquellos pescados tan frescos, después de haber estado todo el día dale que dale con el estel? Con aquel correo que va tan bien cuando no se entrebanca. El correo que va bien cuando no se entrebanca és aquest invent que s'havia fet ell per fer caure els carmeus. Bé, una altra cosa que li agradava era nedar. Era soci del Natació Barcelona, aquí tenim un senyor soci, i nedava tot l'any, i fins i tot participava en una competició entre socis que consistia a veure qui nedava més dies al mar al llarg de l'any. Fins i tot expliquen sempre que si l'havia anat de viatge, que passava sovint, ell anava sovint al País Basc i tenia molts amics, si es banyava allà a Sant Sebastià, ens es feia fer un certificat de la Guàrdia Civil que deia, el senyor Carrasco s'ha banyat tal dia, tal hora, després tornava al club i deia, això compta. Potser aquesta m'he descuidat de passar-la abans, l'havia passat abans, perdoneu, la platja de Sant Pol, aquí està amb la Neus, la mare del Jordi, que és aquí, a Sant Pol. Però segurament l'afició que més li agradava era l'excursionisme. Era molt excursionista i potser li agradava perquè, esclar, li permetia... És una activitat que podia fer amb els fills i que lligava molt bé amb el seu amor pel país, no? Ell estimava la terra, estimava la pàtria, s'emocionava davant d'un paisatge i transmetia aquesta emoció i aquest amor pel país als seus fills, els feia fixar en tots els detalls, s'aturava i deia, però que ho veieu, tenim la terra més bonica del món. La seva màxima felicitat era en aquests moments, envoltat de tots els fills, no els feia cap nosa mai, emportar-te'ls a sóc tots els que podia, com més millor. Si els havia de portar coll, ells i motxilla, també. Així era feliç. Bé, aquest és una mica el dibuix, anem tard, el dibuix de l'avi com a persona, com a pare, com a espòs. Per acabar de dir com era, una pinzellada, o dir només que era terriblement honest i... Perdoneu perquè he perdut paper. Bueno, d'una gran integritat. Que jo hagi trobat en els llibres parla d'almenys 3 vegades li van oferir diners a canvi de favors o d'influències quan tenia algun càrrec a la Generalitat o com a parlamentari. En totes aquestes ocasions, esclar, no només ho va refusar, sinó que va engegar escales avall amb grans crits els corruptors, diguem-ho així, i van denunciar públicament els intents de suborn. Ara us passaré, si funciona, un petit vídeo, és un vídeo d'1 minut, on em sembla que es veu aquest avi familiar que hem explicat. Això és a casa dels avis, que vivien de costat amb l'oncle Rossent, amb el germà petit. Tenien 2 cases de costat i compartien el jardí. Tenien el mateix jardí, i aquí es veu, en aquest jardí, els oncles, els meus oncles, els fills de l'avi, amb cosins, entenc que són cosins, fills de l'oncle Rossent, per tant Carrasco Granados, perquè l'oncle Rossent es va casar amb una filla del músic, de l'Enric Granados, i els seus cosins Carrasco Granados i ells compartien jardí, es veuen aquí en aquest vídeo. Fixeu-vos com comença, només al principi, aquesta mort de l'avi, que no ho podia evitar, ara ho veureu, com petoneja aquest que deu ser el Josep, em sembla. Podria ser el Josep. Bé, jo identifico, jo ho he vist uns quants cops, la Maria, el pare, etc. I fixeu-vos, sisplau, amb l'avi, fan com una mena de cercavila o de corrua, i l'avi fa el tonto.
L'avi fa pallassades i al final de tot s'agenolla amb una tia gran i fa com que se li declara. Mirem. La formiguera. Veus petons. Vinga petons. Deu un minut, Mira que em petons a l'àvia també. Ara. I això que fan ara, jo estic segur que els meus germans, i no sé si els meus cosins també ho identifiquen com una cosa que fèiem a casa i que encara fem amb els nostres fills. Aquí és com es declara d'aquesta tia formiguera. Bé, em sembla que una mica es veu tot això que he explicat, una mica, i l'avi familiar i l'avi casolà. Ens faltaria glossar el carrasco polític, l'avi polític, i l'home públic, l'home d'idees, de conviccions, i em sembla que ho hem de fer perquè si no no quedaria complet això, seria injust oblidar-ho. De fet, jo recordo una conversa de quan jo era molt jovenet i recordo els meus germans més grans i els meus cosins també grans que un dia parlaven i deien tot això que ens han explicat de l'avi ens està molt bé, aquest avi que a més ens el fa pròxim, ens permet sentir-lo com l'avi i estimar-lo com a tal, no? Aquesta amor, però ens falta l'avi polític, aquest senyor va ser polític, aquest senyor el van matar a més, no el van matar pas per ser bon pare ni per ser bon espòs. També volem conèixer. Per tant, fem un cop d'ull ràpid. Vinga. Això no deu ser l'Ajuntament, em sembla que és la Diputació, però ja em va bé. Comencem perquè va ser el seu primer càrrec polític, va ser a l'Ajuntament, va ser regidor, es va presentar a la llista de la Lliga Regionalista com a independent, això sí, però a la llista de la Lliga va sortir elegit regidor. Això de l'any 20, abans de fer els 30 anys. Com a regidor va fer molta feina, molta, i va començar a mostrar-se el polític catalanista de conviccions profundes. En el llibre d'on he tret això, que és un que va fer la Generalitat als 100 anys del naixement, hi ha una frase que m'ha fet gràcia, diu: en els discursos, com a regidor, ja s'hi veu l'enfortiment d'una trajectòria de pensament rectilínia, que avança tot enfrontant-se a circumstàncies polítiques incòmodes. És això, l'avi era aquest. Entre moltes actuacions que va fer, destaquem que va fer dedicar un carrer a l'alcalde de Cork, a Irlanda, que va morir després d'una vegada de fam per la llibertat del seu país. L'any passat van fer un homenatge a Cork, van convidar la família i va anar la Rosa Maria, em sembla que amb el Bernat, no? El seu fill. L'Estevet. Sabeu que l'Estevet és una revista que a partir de l'any 21 va dirigir l'avi. Va tenir una influència i una difusió bastant notables i l'avi tenia un espai fix on es deixava anar sense manies, escrivia amb pseudònim, amb el pseudònim de la Masovera, i allà va ser molt crític amb la Lliga i amb Cambó, tot i que, com dic, s'havia presentat a les municipals en la seva llista. Però s'hi va anar distanciant pel seu tímid regionalisme, diguem-ho així. La revista aquesta va alimentar la renovació del nacionalisme i va contribuir al naixement d'Acció Catalana, a la qual l'avi va acabar anant a parar. La publicació d'aquest acudit sobre la guerra del Marroc va fer que 2 dibuixants fossin processats. L'avi en aquell moment era a França, però quan va saber que es processaven aquests dibuixants va tornar i es va presentar, tot i que diu que no era el director titular, no devia ser el titular oficial, el director, però ell va voler assumir la responsabilitat de dir que els dibuixos eren un encàrrec seu i va ser condemnat a 6 mesos de presó, que a més van ser duríssims perquè van ser d'hivern, i el primer mes el va fer el model, però després va anar a Burgos, el van enviar a Burgos lligat de peus amb un tren i amb presos comuns i va estar tancat allà pràcticament els 6 mesos. Imagineu-vos l'hivern a Burgos, quan hi vam ser nosaltres el 2013, el mes d'abril, feia un fred que pelava, i que no em puc imaginar desembre, gener, febrer, com ell va passar allà, com devia ser. En el seu diari explica, i això ho he de llegir, pare, mentre ell era a Burgos, al febrer del 24, va néixer el pare, mentre ell era a la presó. I en el seu diari, que està publicat també, explica, 17 de febrer del 24, aquest és el dia de major alegria i de major tristesa del meu captiveri. Ha nascut el meu fill i ha sigut en Raimon. Si Déu me'l conserva i me'l deixa veure gran, sabrà fer-se càrrec del sofriment que pels seus pares ha representat la seva naixença.
i sabrà amb aquest motiu en el que calgui complir els seus deures de patriota. En rebre el telegrama amb la notícia he hagut de cridar en espanyol: «Senyores, un niño!» M'he quedat com atontat, això també és molt avi, Diu, m'he quedat atontat, clavat a la cadira i sense donar-me ben bé del que passava. Quan recupera la llibertat, després d'això tan dur, és escollit membre de la Junta de Col·legi d'Advocats. Però de seguida entra en conflicte amb el governador civil, un general, es veu que volien publicar la guia judicial en català. Imagineu-vos, horrorós. La Junta sancionada, destituïda, multada i exiliats. L'avi va passar 6 mesos forçats fora de Catalunya a Tamarit de Llitera. Això, perdó, ho havia passat abans. Aquesta foto diuen que és durant l'estada de Burgos, al penal. És a dir, quan va néixer el pare, quan va escriure això, aquests 6 mesos que va estar empresonat. A l'agost del 30 fa un dels actes més importants potser de la seva trajectòria, que és participar en el Pacte de Sant Sebastià, en nom d'Acció Catalana i presidint la representació dels partits catalans. L'avi, de manera destacada, i també l'Aiguader, van aconseguir el compromís que les Corts Constituents haurien de reconèixer a Catalunya una entitat pròpia i concedir-li l'autogovern. Això és un sopar que van fer, em sembla que un any després, per commemorar al cap d'un any de la firma del Pacte de Sant Sebastià. L'avi explica en un llibre, l'avi va escriure un llibre perquè, curiosament, el Pacte de Sant Sebastià és molt famós, però no hi ha cap document, no van firmar cap document, allò va ser tot verbal, per entendre's. I ell després va escriure aquest llibre, escolti, vam quedar en unes coses i aquí ho explica. I explica aquí que va costar molt aconseguir això, aquest reconeixement, aquest compromís que les Corts Constituents reconeixerien Catalunya. I els polítics espanyols, pel fet de veure els catalans allà, ja donaven per fet que ja estaven d'acord de fer la República Espanyola. I van començar la reunió i l'Aiguader i l'avi van interrompre de manera una mica forçada. I van dir, perdoni. Jo trobo que s'ha de tenir nassos per enfrontar-se a aquests senyorassos que veieu aquí, el Lerroux, a la Zanya, la Zamora, l'Ortega i Gasset, el Prieto. L'avi, ho explica en el llibre, diu: a nosaltres no ens interessarà ni la revolució ni la república si conjuntament amb aquest fet no es reconeix per endavant la personalitat del nostre poble. I afegeix: no vaig amagar ni un bri del meu radicalisme nacionalista. Efectivament, al cap d'uns mesos es proclama la república. Em sembla que aquest moment no és el de la proclamació de la república, però tant hi fa, serveix. En aquest moment, com sabeu, es proclama la República Catalana i Macià es crea un govern provisional. L'avi va formar part com a conseller de Comunicacions. Anècdota també que he sentit explicar molts cops al pare. Em sap greu s'ha esmentat al pare, però esclar, és el que més he sentit. Aquest dia de la proclamació de la República, els germans, tots els fills de l'avi, ho seguien a casa amb molta emoció per la ràdio. Això es feia a la ràdio. I com a cosa extra van decidir, l'avi els va deixar esperar que l'avi tornés a casa. Era tard, era de nit, eren petits, però van voler esperar que arribés l'avi, que va arribar cap a les 11 de la nit, explica el pare. Quan va arribar, l'avi emocionat els va abraçar tots, els va fer petons i els va dir: ja em puc morir tranquil, he vist Catalunya lliure. Això era aquest dia. Com dic, va formar part del govern provisional. Ja sabeu que a Madrid es van esverar. Si dic alguna cosa que no està bé, els historiadors, perdoneu-me, jo no ho soc, ja ho he dit. I a més vaig ràpid i faig un resum. A Madrid es van esverar amb la proclamació de la República. La República Espanyola es va proclamar unes hores més tard, no? I el president Macià, i amb això demostrava l'absoluta confiança que li tenia a l'avi, el va triar amb ell perquè anés a Madrid a negociar amb el govern provisional de la República Espanyola i amb quina mena de relació havien de tenir la República Catalana i l'Espanyola. Com sabeu, l'avi no era d'esquerra, no era del mateix partit que el Macià, i fins i tot no coincidien. El Macià havia parlat a vegades de la lluita armada i l'avi era totalment partidari de les opcions pacífiques, no? Tot i així el va enviar amb ell i l'endemà aquestes negociacions van durar hores. Van tornar de Madrid 3 ministres, em sembla que eren 3 ministres i l'avi, per continuar les converses amb el govern, i l'avi va formar part d'aquesta reunió tota l'estona. I fins i tot diuen que quan es va trobar la sortida, el problema era el nom, no? El Macià proposava que es digués República Catalana o Estat Català, el govern provisional espanyol no l'acceptaven
Hi havia aquí un atzucac, no hi havia manera de sortir-se'n, i la solució, que va ser el nom de Generalitat de Catalunya, ara ho veiem molt obvi, en aquell moment no hi era, o es va recuperar de la medieval, diuen que ho va proposar l'avi, aquesta solució. Bé, continuem. Després d'això va haver eleccions. L'avi va sortir escollit diputat per Girona. I va arribar a les Corts amb una missió claríssima: vetllar pel compliment del pacte de Sant Sebastià. Ell hi havia estat, ell sabia el que s'havia dit, ell ho havia explicat i va vetllar que no ens enredessin. I especialment pel que feia la integritat de l'Estatut, no?, que havia aprovat el poble de Catalunya. Ho va fer amb una fermesa tan extrema, va voler ser tan estrictament coherent, que va arribar a topar amb el grup de la minoria catalana, el qual formava part, fins que Companys el va expulsar. Es va quedar sol, per tant. Com també es va quedar sol defensant el dret d'existir de les associacions religioses, els jesuïtes i la Companyia de Jesús, i el dret d'ensenyament dels religiosos, que els va ser retirat. Per ell això eren decisions i eren mesures discriminatòries que ell no concebia que un règim democràtic pogués prendre. No? Amb això també es va quedar sol, perquè la majoria de les Corts, els mateixos companys de la minoria catalana, fins i tot el mateix govern de la Generalitat, més aviat anticlericals, van mantenir aquesta posició que el seu pare anava contra la llibertat, no? I per tant contra les seves conviccions. Per tant, va dimitir del seu càrrec de conseller. En aquell moment Macià va declarar públicament: la baixa del senyor Carrasco no ha estat per altra cosa que per qüestions d'apreciació política, puig que entre ell i jo segueix la mateixa amistat de sempre, que bé prou la tenim demostrada. El seu prestigi és prou conegut i són innombrables els serveis que ha prestat a les causes de Catalunya i la República. Bé, tot aquest procés el va allunyar dels companys d'Acció Catalana i es va acostar a una nova formació que s'havia fundat uns mesos enrere, que era Unió Democràtica. A mitjans de l'any 32 van entrar a formar-ne part. No en va ser per tant fundador, que és un error que es fa sovint. L'avi no va ser fundador d'Unió i va entrar quan feia uns 6 mesos que existia. Això sí, un cop hi va entrar, es va dedicar de manera entusiasta a divulgar l'ideari del partit i es va convertir en el seu líder més destacat. Quan va començar la guerra, ara ja anem per la cosa, per l'aventura, van proposar a l'avi o li van demanar que fos responsable de l'assessoria jurídica de la Conselleria de Finances. Tenia una feina molt difícil, en plena guerra, intentar establir una normalitat financera. Va exercir la seva responsabilitat amb tota la consciència i fermesa, i això va representar l'inici del drama, perquè bé, va començar a rebre amenaces molt clares per part dels anomenats incontrolats. En aquell moment ja sabeu que si sortia una denúncia, com va sortir amb el seu nom a la Solidaritat Obrera, per exemple, no? El diari, això era una sentència de mort. Hi havia 2 motius pels quals l'acusaven. Primer, per la seva conegudíssima inclinació religiosa, no? Per la defensa dels religiosos que va fer les Corts, perquè defensava persones i amagava, protegia persones religioses perseguides, però també perquè va complir estrictament amb la seva obligació com a persona amb responsabilitat de la Conselleria de Finances. I per què això? Doncs perquè aquests grups incontrolats volien accedir a comptes corrents de persones que havien fugit o que havien canviat de bàndol. Hi havia grans industrials que havien marxat a l'Espanya franquista i aquests incontrolats volien agafar els seus diners. L'avi això ho va impedir. Per aquesta gent va semblar que no es quedava en contra de la revolució. Per tant, hi va haver un moment que la seva seguretat no podia ser garantida si es quedava a Barcelona i diverses persones del seu entorn li van demanar que marxés. El mateix Companys, Tarradellas, que era el seu cap a la Conselleria de Finances, Ventura Gasol, etc., li van insistir perquè se n'anés. El Tarradellas diu, això ho he trobat literal, diu: jo no volia renunciar a Carrasco, no podia renunciar amb ell, perquè era un sac de feina i era molt competent, feia una feinada, però ell podia fer el mateix a França. Diu, jo li hauria enviat els documents i em podia fer els informes financers des d'allà, o jurídics, perdó. Però ell no ho volia fer, ell no volia marxar, ell deia que a Catalunya passaven coses massa importants com per mirar-s'ho des de fora, i va insistir perquè li fos encomanada alguna tasca al servei del país. Finalment va acceptar el càrrec de delegat a la Generalitat del País Basc. Abans ho hem dit, el País Basc hi tenia molta relació i tenia molts amics, era molt amic de l'Endacari i Aguirre. Quan l'avi anava al País Basc el rebien com un ambaixador, posaven els segadors immediatament. Això ho expliquen algunes de les filles que van anar amb ell, la Mercè i la Núria, les grans.
Per tant, accepta aquesta missió i avisa la família, marxem al País Basc. Això es va fer amb una gran precipitació, perquè l'avi a Barcelona corria molt de perill. No ho explico perquè anem tard, però mireu-vos si no ho heu fet, o si ho vau fer en el seu moment. El documental que va fer TV3, el Sumaríssim 477, que jo me l'he tornat a mirar sencer, és al YouTube, és a la xarxa. És impressionant com expliquen la família aquest moment i l'aventura que vindria després. Aquí hi ha un altre petit vídeo d'1 minut i és el moment en què la família marxa de casa. Aquest moment tan important casualment està filmat. Es veu la família que surt, hi ha 2 cotxes al carrer que els esperen, es veu com van entrant i es veu, atenció, que això és important, que la Maria, la filla gran, es queda, igual que el Jordi, també es queda. Per què es queda? Perquè la Maria tenia 20 anys i festejava. I els seus pares li van dir, escolta, si us estimeu, com que marxem i vés a saber què passarà, si us estimeu, caseu-vos. Però us heu de casar avui. Imagineu-vos una família de 8 germans que diuen, la germana gran es casa avui. Correm-hi tots, busquem algú que els pugui casar, aviam molt el tenim amagat, perquè em sembla que va ser un escolàpic que el tenien amagat a casa d'uns amics i van muntar aquest casament així pel mateix dia. Per tant, la Maria es queda i el Jordi, que és el gran dels nois que estava acabant el batxillerat, l'avi va pensar que també era millor que es quedés per acabar els estudis, perquè si no vés a saber què passava. Aquí es veu aquest moment. Si va. Surten de casa, em sembla que és la Mercè, la Neus. Es veuen uns gossos també, el Tarzan i la Chita, que també se'ls van endur, que jo no sé què devia passar amb ells, per cert. La Rosmaria, deu ser? Clar. L'àvia, no? La Neus. La Neus i la petita. Ara veureu com la Romaria, la que es queda, s'abraça i fa petons a la seva mare, i un moment que m'agrada és quan entren amb el cotxe la mare, l'àvia, que parla amb el Jordi, que és el noi que es queda, hi ha un noi d'esquena que deu ser el Jordi i que li fa així, El Quim. Si el Toni Martí també em sembla que era amic de la família. Mireu aquí. Molt bé, se'n van al País Basc. Una aventura. El Josep diu en aquest reportatge de TV3, deia, per nosaltres era una aventura perquè amb la Neus, el Josep parla molt de la Neus, devien ser molt, anàvem de junts. I amb la Neus deia, nosaltres no sabem basc, com ho farem? I ens van dir que també parlen castellà, però és que tampoc en sabem. Com farem això? Bueno, aquí va començar l'aventura, la família se'n va cap al País Basc, però evidentment no hi pot anar per terra, per entendre's, no hi pot anar travessant Aragó, perquè és franquista, i se n'han d'anar a França i anar-hi en barco, en vaixell. No era fàcil perquè la costa estava vigilada i els vaixells tampoc volien agafar passatge. Hi havia més gent com ells que volien fer aquest viatge, hi havia bascos que havien hagut de marxar a França que tornaven a casa. L'avi patia pels diners perquè anaven esperant, estaven tots en un hotel i van estar-hi 15 dies, no tenien diners, l'avi no en va tenir mai de diners. I finalment van aconseguir ficar-se en un vaixell, el Galdames, de càrrega, que no estava preparat per portar passatgers, però com que la travessia teòricament havia de ser curta, tampoc hi havia gaires comoditats, havia de ser d'una nit, 9 o 10 hores com a màxim. La desgràcia va ser que es van trobar amb un temporal impressionant. Una tempesta, unes onades que els van desviar moltíssim, els van allunyar de la costa, els van portar cap al nord, va durar molt més del que estava previst i finalment van ser interceptats pel Canàries, que era un creuer fortament armat, franquista. I en aquest moment es va produir una de les batalles navals més importants de la Guerra Civil, la batalla del cap del Machichaco. És una batalla naval bestial i allà hi havia tota la família Carrasco, 6 dels fills amb els pares. L'explicació aquesta, jo me la salto una mica, és impressionant perquè el vaixell aquest, molt ràpid, va ser bombardejat,
va començar a enfonsar, allà es pensaven que morien tots, i hi va haver unes escenes terribles a bord, amb molts morts, tant per les bombes com ofegats, gent que se suïcidava directament, i els oncles que tenien 7, 10, 13 anys, 17 anys, van veure morir molta gent, van veure una mare que perdia 2 fills davant seu, etc. Escenes terribles. Finalment, i ells es veien tots morts, l'àvia es va reunir tots, van començar a resar i es veien tots morts. Un detall, l'àvia va explicar després a les filles grans, tenia un garrot de fusta amagat per fer-lo servir si allà on eren començava a pujar l'aigua per estabornir els fills, per no veure'ls morir ofegats. Per estabornir els fills, per no veure'ls morir ofegats. En fi, arriben al vaixell mig enfonsat, però aconsegueixen arribar a la costa, a passatges, per això, zona franquista, clar, el Canàries els va obligar allà, desembarquen i aleshores la família la separen. L'avi, al cap d'uns dies, l'emporten cap a Burgos, a la presó, l'àvia amb la Rosa Maria i la Dida a la presó de dones, a Burgos també, però evidentment separats. Les dues germanes grans, tret de la Maria que no hi era, la Núria i la Mercè, a la presó de dones de Sant Sebastià, i els 3 petits, el pare, Raimon, el Josep i la Neus, 13, 10 i 7 anys, amb un asil que també ha habilitat com a presó. Són 4 llocs diferents i cap dels 4 sabia res dels altres. Això és molt gros. Imagineu-vos 3 nens petits, els allunyen, no saben res dels pares. I pels pares potser encara és pitjor. El pare i l'àvia, suposo, l'avi, van estar ben bé un mes sense saber res dels seus fills. On eren, si estaven bé. A partir d'aquí hi ha totes les cartes que s'envien l'avi i l'àvia, estaven a Burgos tots dos, però separats, s'escrivien cartes cada dia, i n'hi ha moltes publicades i valen la pena. L'avi sobretot s'exclama del fet que l'àvia, innocent, evidentment, santa, estigui empresonada, i aquest empresonament va durar més de 5 mesos, gairebé 6, més de 5 mesos, i evidentment els fills també. Finalment, em salto detalls, la família, finalment, els fills, és alliberada a l'agost, han passat gairebé 6 mesos empresonats, i els 5 nens que estaven aleshores ja junts, i al cap de 2 mesos es van ajuntar els 5 fills, van anar cap a Burgos a reunir-se amb la seva mare, perquè havien aconseguit trobar una família d'un general franquista amb qui fer un bescanvi, per canviar les famílies. L'avi es va negar a marxar de Burgos sense veure a l'avi, es va plantar i va anar a fer una visita al Penal de Burgos, l'àvia i els 6 fills. M'he saltat, perdona, Rosa Maria, la teva aventura particular, és veritat. Molt ràpida, només. La primera que es va alliberar va ser la Rosa Maria. Va arribar, a més, l'ordre un dia a la 1 de la matinada i quan arribava s'havia de complir immediatament. O sigui, havia de marxar en aquell moment, amb 8 mesos que devia tenir, amb la vida. L'àvia desesperada demanava, espereu almenys que es faci de dia. No, s'ha de complir ara. Bé, tan desesperada estava que unes preses li van parlar d'una seva tia que vivia a prop del canal i li van dir, aneu-hi, van donar l'adreça, demaneu per la Feli i ella us acollirà. I a les 2 de la matinada, la Dida i la Rosa Maria trucaven en aquella casa, la Feli no sabia que havia arribat. Bé, la família és alliberada, vas per feina. I van a veure l'avi, el pare sempre explica que allò, i el Josep també ho explica, i la Mercè, a la pel·lícula aquesta, va ser molt dur, perquè l'avi estava demacrat, feia 5 mesos que no el veien, estava prim, tenia els cabells blancs, quan en canvi ja heu vist l'aspecte que tenia, s'havia tornat un vell, diu, en 5 mesos. Bé, se'n van haver d'anar fins a Gibraltar, perquè l'intercanvi en aquesta família estava previst a Gibraltar. Fan el canvi de famílies, la família que venia era d'un general, el López Pinto, sembla que es deia, que és el que uns dies després, l'11 de setembre precisament, firmava la pena de mort de l'avi, efectivament. Clar, la diferència és que el pare, els meus oncles, marxaven deixant el seu pare a presó i condemnat a mort, i en canvi aquesta altra família es anava a reunir amb el seu pare i marit, que estava a casa seva. Bé, escolta, em salto coses. La família, en tot cas, a Gibraltar agafa el vaixell, se'n va cap a França, lliure, amb la felicitat de la llibertat i del retrobament, i evidentment amb la tristesa i recança de deixar l'avi condemnat a mort al darrere.
El judici de l'avi, doncs, evidentment va ser una farsa. Aquests judicis samaríssims, doncs, podeu comptar. Li van adjudicar un defensor que era metge, no era advocat, no va fer gaire res. I en el judici es passa a revista la seva trajectòria. I això sí que us vull llegir perquè a mi em va impressionar. En el documental del Sumaríssim diu que en el moment del judici, com que es fa una mirada enrere i es mira la trajectòria de l'avi, diu, te n'adones que és que Carrasco ho era tot. Diu, Carrasco ho era tot. Era la Lliga, era el Prat de la Riba, era la Mancomunitat, era l'oposició a Primo de Rivera, era el Pacte de Sant Sebastià, era la República Catalana, eren les Corts Constituents, era l'Estatut d'Autonomia, era la Unió Democràtica, era el Front Popular, era la Generalitat, era el govern, era Macià, era el seu home de confiança, era Companys, ho és tot. Sobretot, i en resum, era Catalunya i era la República. Bé, l'avi es va mirar a defensar, amb coratge, evidentment, no sabia per res, però ell d'entrada no reconeixia l'autoritat d'aquell tribunal per jutjar-lo i també va dir que trobava que absurd que l'acusessin de rebel·lió o d'adhesió a la rebel·lió els mateixos que s'havien rebel·lat, evidentment. Ell va parlar molt clar i va defensar el dret d'autodeterminació dels pobles. Al final del procés, després de la seva intervenció, un testimoni va dir «Este hombre se ha suicidado». Bé, la sentència es va declarar el mateix dia i l'11 de setembre, precisament, aquest López Pinto, el general que ell va firmar el vistiplau. Però faltava el del general Franco. El Franco podia commutar la pena o confirmar-la. I va començar una llarga espera de 8 mesos, tot i que l'avi tenia molt clar quin seria el final. Fins al cap de 8 mesos no li van dir res amb ell. Va patir unes condicions molt dures, etc. Hi va haver gestions per salvar-lo, de tota mena, totes les autoritats religioses d'Europa, amb el Vaticà al davant i el Papa mateix, etc. Tots els intents van ser en va. S'ha de dir que pels franquistes era un pres molt valuós i pel que sembla, pels republicans potser no ho era tant. Els republicans, d'altra banda, creien que no el matarien, perquè era una persona d'ordre, moderat i molt ben relacionat amb l'Església. Bé, salto coses. Arriba l'abril del 38 i els franquistes entren a Catalunya. El 5 d'abril es publica el decret que deroga l'Estatut d'Autonomia i precisament en aquest moment Franco ordena personalment l'execució de la sentència de mort. Feia 8 mesos que ho tenia pendent, però precisament ho tira endavant en aquell moment. No hi ha cap dubte quina era la seva intenció. L'avi ja ho tenia clar i són impressionants les cartes a l'àvia en què li va dient, que va avisant, això acabarà així, en fi, ho diu amb paraules suaus, però ho diu. No sé si m'he saltat. Això va al Penal de Burgos, tot això passava aquí. Bé, els llibres del Josep Benet, que també en té un impressionant que es diu Carrasco i Formiguera Fusellat, i el de Balaguer Reguer explica amb molt detall, gairebé minut a minut, aquest procés final. No cal explicar-ho ara. Potser n'hi ha prou de dir que l'avi va passar les últimes hores, per cert, amb dos amics seus, un Segarra, el Josep Segarra, aquí a l'Oriol, el seu fill, va estar a la presó amb ell. Ell era més jove, era amic dels fills, l'Oriol també és molt amic nostre, i va ser un gran consol per l'avi poder estar amb ell a les últimes hores se'n va poder acomiadar. L'avi va escriure 2 cartes, una a l'àvia i l'altra al president Companys, en què demanava que no hi hagués represàlies pel seu afusellament. Això ho sabem perquè l'avi les va llegir en veu alta en el Segarra, però no van arribar mai aquestes cartes. Tot i que el jutge militar li va donar la paraula d'honor que les faria arribar, doncs no van arribar mai. Les cartes i un diari de presó que va escriure l'avi i que no l'hem vist mai, i que potser a Salamanca vés a saber. Bé, l'enteresa, la serenitat, la dignitat, la generositat de l'avi, dic generositat perquè ell, amb tota la gent que l'envoltava en aquests moments finals, el jutge, per exemple, els mateixos guardes que l'acompanyaven, ell va donar la mà a tothom, es va acomiadar a tothom, va demanar, va dir que els perdonava sincerament, va impressionar molt a tothom que ho va veure. A les 7 del matí del 9 d'abril, com sabeu, davant del piquet d'execució va dir aquelles paraules que ja coneixem i que són el que ha estat el lema de tota la meva vida i que porto al cor, vull que sigui el meu crit en aquest moment transcendental. Visca Catalunya lliure. I després Jesús, i aquí va caure, mort. Un dels militars presents davant d'això va dir hemos fusilado a un caballero. Bé, la notícia va tenir un gran ressò internacional. Ja acabo.
És impressionant l'exemple d'aquesta figura, no? El que hem heretat nosaltres. El Reguer diu en algun moment que l'avi era un molt bon advocat, tenia molt prestigi i hauria pogut ser un advocat d'aquests que seuen en consells d'administració i que fa un gran patrimoni. Potser si ho hagués fet, nosaltres hauríem tingut una altra mena d'herència, però segur que és molt més valuosa la que hem rebut. A més, és una herència que no es fa res compartir amb tothom, aquesta. L'altre potser no. És indiscutible que aquest exemple ens serveix. I deixeu-me dir també, em ve de gust esmentar una persona que ens ha deixat fa poc, em sembla que demà justament fa un mes, i que té més un exemple que ens serveix, i que és el Jordi Carbonell. I l'esmento perquè jo tenia una gran admiració pel Jordi Carbonell i molt de carinyo, i perquè tinc la sort de ser molt amic de la seva filla Anna, que està per aquí, també. No sé on. Gràcies, Anna. No puc acabar sense fer una última cosa. Hem parlat de l'avi, que és un heroi, i de l'àvia, que també ho era, o ho va ser. Però els nostres herois, els dels cosins... Perdoneu, aquesta és la família que va deixar l'avi, Aquesta és la família, això és el funeral de l'avi. La família que va deixar l'avi, en aquest moment l'àvia va fer prometre a tots els seus fills que no es dedicarien a la política. Això és el funeral, aquí sí que ja hi ha la resoneria, aquí són tots 8. Els nostres herois són aquests, i a mi fa il·lusió ensenyar-los-los i esmentar-los, un a un. Pel seu exemple, no només perquè ens han explicat, sinó perquè pel seu més exemple que ens han donat, no? I que són la Maria i el Joaquim Costa, la Núria i el Josep Puig de Fàbregas, la Mercè i el Toni Martí, el Jordi i la Pilar Domínguez, el Raimon i la Roser Noalart, el Josep i la Pili Llobet, la Neus i el Jordi Mangol, i la Rosa Maria i el Jack Roca. Aquí al mig també hi ha l'oncle Rossent, l'àvia i la dona de l'oncle Rossent. Moltes gràcies a tots i als cosins també, moltes gràcies. Va per tota la família, que és la protagonista, és tot essencial, evidentment. La Rosa Maria em recorda el tema de l'I.A.R.G., sisplau. Tots els que puguin divendres, porteu un paperet amb el nom. I no sé si algú vol dir una cosa, la que sigui i qui sigui, qualsevol. Mira, felicitar-lo al fill. Ja sé que és tard, podeu ser cansats. Seré molt breu, però felicitar-los sí. Sí, m'has creat coses del meu pare que jo no sabia. He hagut de triar molt, he hagut de triar. Extraordinari. Estic molt orgullós dels meus fills. I he dit sempre que la meva felicitat en aquest món està la meva dona i els meus fills. I el record del pare. El pare, que si havíeu explicat molt bé, tenia dues passions, Catalunya i Jesús. Eren les seves forces. Aquí el volien matar per Jesús, el buscaven per matar-lo per catòlic, i allà el van matar per catòlic. I en l'última carta que escriu la mare, una carta del 5 d'abril, el van matar el dia 9, 4 dies abans de morir, li deia que si no fos per ella i per nosaltres, que acceptava com a final digne i necessari de la seva vida aquesta. O sigui que va morir satisfet, sacrificant-se per Catalunya i per Jesús. Aquest record és un gran consol per la família.
el pare va morir feliç, va acceptar la mort. No, i tenia una edat que a mi m'impressiona. El pare el van matar quan tenia 48 anys. Era més jove que el meu fill petit. Increïble. I una altra cosa que impressiona el pare és amb 48 anys el que havia fet. Una família de 8 fills, 14 han tirat endavant, un despatx d'abogat de prestigi, conseller de la Generalitat, diputat a Madrid, diputat a Barcelona, regidor de l'Ajuntament, amb 48 anys. És una cosa extraordinària, perquè el pare era una persona extraordinària. Gràcies, que ens